The Game és un dels capítols d'una cobertura que estem desenvolupant Rui de Foto junt amb la revista 5W sobre polítiques d'odi al món, sobretot en aquells llocs on l'extrema dreta està governant, que es divideixen en Estats Units, Brasil i Europa. The Game és un dels capítols d'Europa. La ruta migratòria que es fa ara mateix pels Balcans per entrar a l'espai Schengen, en el seu pas per Croàcia. El seu pas per Croàcia i Hongria és on els migrants es troben una barrera invisible, on de forma força desconeguda pateixen moltes vulneracions per part de la policia croata, que és policia europea, per bloquejar aquesta ruta. En aquesta exposició trobarem tot tipus de testimonis de joves migrants que han estat brutalment apallissats per la policia, que els han robat, que els mantenen en unes condicions molt difícils en aquesta ruta. Els passos migratoris es van tancant i cada vegada les rutes migratòries són per llocs geogràficament més complicats. I en resum, el que podem veure aquí és com estem actuant a Europa amb una política migratòria molt violenta i molt silenciada, tenint en compte la gravetat de les accions que es desenvolupen.